És tard. Els camins ja no em tempten. I ho sé. Del verger dins el clos. Caiguts. Trepitjats en la boira. O dies. O fulles. O flors. Mes passes es tornen furtives, com d'un indecís estranger. Sospiren espectres de dàlies, enmig del foscam ploraner. Al lluny, neda un so de campanes que uneix els vivents als caiguts. S'escampa la nit invencible, mardilles que són solituds, i em criden el llum a la taula. I algun volellant pensament, la vella cadira malmesa i un full de paper mal content. Quan es perden els ulls en el brancatge d'un arbre espès, tot verd, on gairebé no entra en l'or pacífic del capvespre, oh, quina enyora ens ve. Hi ha dies que les ànimes s'escampen al floc del núvol, en el cel perdut. Hi ha dies que el camí de cada dia ens sembla inconegut. El nostre enyor ens ve de quan no érem. Quina incertesa el caminar on som. O bla sojorn, o quietud braçada, que la vida interromp. Viuré si em va encar de viure, supervivent d'un cant remot. Viuré amb la cella corrugada contra les ires contra el llot. Viuré dreçant-me com un jutge només mirant sense dir mot, com la paret en el seu sòtol, com una pedra en el seu clot. El nostre enyor ens ve de quan no érem.